I entrem ara en un capítol dedicat a la política local, per exemple, Esquerra Republicana, que ha presentat la campanya L'Alternativa que funciona per recollir per àmbits les propostes de cara a les properes eleccions municipals. L'executiva i el candidat Pep Calar han presentat aquesta setmana a la seu dels republicans a Vilafranca la nova campanya que titulen L'Alternativa que funciona. Aquesta campanya ha estat fruit de la recollida de propostes i textos de persones vinculades al partit o que han fet arribar als republicans les seves opinions sobre la situació actual de la nostra ciutat. El grup municipal ha elaborat aquesta informació i l'ha vehiculat a través de les seves pròpies propostes. Ara aniran presentant tota aquesta informació, però no tanquen portes a rebre noves idees. Per això avui el que fem és una arrencada, un punt de partida, a partir del qual fem una anàlisi de la situació, diem que realment no hi ha hagut un canvi que nosaltres volíem en la ciutat, pensem que aquest canvi és possible, pensem que passa un tren que si no l'agafem doncs ens passarà de llarg i no ho podem permetre, i per això el que fem és proposar tota aquesta sèrie de propostes, idees que a partir d'ara anirem desgranant més a més en els diferents àmbits, en els diferents temes, eixos que ens hem plantejat. La campanya s'estructura en diversos eixos que, en definitiva, busquen acostar la ciutadania al model que els republicans defensen en matèria de comerç, d'educació, de turisme, etc. Són 8 eixos principals, que hi ha de tot, des de temes nacionals, la nostra participació en el que és Catalunya, el dret a decidir, allò que vulguem ser, però n'hi ha molts altres com cultura, com a nivell de serveis socials, etc. Hem estructurat tota la proposta a partir d'aquests 7 eixos, com es podria fer d'una altra manera, però és una manera d'anar presentant les idees organitzades i preparades per poder fer una anàlisi d'aquesta manera. Les persones interessades en fer arribar les seves propostes als republicans poden contactar-hi a través del seu web locals.esquerra.cat/Vilafranca Penedès o als actes que el partit anirà organitzant properament. I d'altra